bonicors, com esteu? Bé, avui fem un any al canal de YouTube de Nina Baifer, o sigui, jo estic jo soles, però esteu vosaltres també i volia de nou agrair a tots els que esteu ahí darrere, a tots els que m'esteu comentant, a seguir dia a dia i a seguir millorant, així que moltíssimes gràcies. Per l'especial un any estic fent una sèrie de reptes que m'esteu donant vosaltres i que me varen donar els valentubers. Qui no hagi vist l'anterior vídeo, és un vídeo que vaig pujar el diumenge, que va ser especial dels valentubers. Els valentubers que me varen reptar i jo ho vaig fer, així que vos ho deixo baix en descripció si no l'heu vist. El vídeo que vos porteu avui és un vídeo dedicat a vosaltres que m'heu reptat i aneu a eixir, tots els que heu participat aneu a eixir en la pantalla, en el canal, i així vos faig un poc partícips del meu canal, ja que intento que el meu canal no siga meu només, sinó que siga de tots vosaltres i creem una família ben bonica i anar millorant cada dia. Així que sense més dilació, endavant en el vídeo. Màrius Ruiz. Fer 4 flexions mentre cantes The Eye of the Tiger. Eye of the tiger, tan tan tan, tan tan tan, tan tan tan, tan... Espera, ha dit 4, no? Pep Benny. Colpé de casalla. Alex Argente. Cantar el himno de la URSS. Jason Andrés DLZ, no sé si està ben dit, em diu una coreografia improvisada de contemporani. A veure, Jason, o sea, jo no sé ballar, però jo ho intenté, val? I'm sorry, I'm really a mess right now. I'm trying my best to get it together somehow. I can't stay this way, locked up in this pain that you left me. I'm unraveling, looking for things that'll never be. Stars fade away, they just crash into space, disappear from the night like you and I. Tell me when love... Pep Benny, altra volta, em diu cantar rap, o sigui, rapejar. Al oeste de Filadelfia crecía y vivía sin hacer mucho caso a la policía. Jugaba al básquet sin casarme demasiado porque por las noches me sacaba el graduado. Cierto día, jugando al básquet con amigos, unos tipos del barrio me metieron en un lío y mi madre me decía una y otra vez: con tu tío y con tu tía irás a Belén. Silvana VLC, o Silvana Conca, li conec jo, xupla't el colze. Elena Egea. Fer la introducció com la criada de la Bernarda. Però això ja ho he fet. En compte de fer una introducció, que ja l'he fet, què te pareix si fem la despedida? Bé, i fins ací el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat, li doneu un bon m'agrada. Se subscriviu, me fiqueu en comentaris què vos ha semblat. I mos vegem el pròxim diumenge. I seguirem el vídeo següent, amb reptes que me proposeu vosaltres. Val? Bé, i espero que passeu molt bona setmana, bonicors, i una besaeta ben forta, i una abraçada ben forta. Adeu. Adeu, bonicors!